Hola, em dic David Bedwell. Salm 15. Salm de David. Jahve, qui habitarà en el teu tabernacle? Qui sojornarà en la muntanya de la teva santedat? El que camina amb integritat i practica la justícia i diu la veritat en el seu cor. No calumnia amb la seva llengua, no fa mal al seu proïsme i no suporta l'oprobi contra el seu proïsme. Els seus ulls el vil és menyspreat, però honrarà els qui temen Jahve. Jura en perjudici seu i no canvia. No presta el seu diner amb usura i no accepta cap suborn contra l'innocent. El qui fa això no serà mai sacsejat.